Avui jo crec que podríem... És una alegria tenir-vos aquí, molt gran. Us agraeixo d'acord que seguiu creient en aquest projecte que ja fa més de 6 anys. Intentem fer divulgació filosòfica que tregui una mica la filosofia de l'esclerosi de les acadèmies i que puguem parlar de filosofia prenent unes birres, que no està mal. De fet, la filosofia no va néixer a cap universitat formal, no? Per dir d'una manera. És una gran alegria. Que esteu tanta gent aquí és una prova dels miracles, per tant, de l'excepció, de l'estat d'excepció. Carl Schmitt agafa el concepte d'estat... No he començat, això és un preàmbul, Ja parles d'excepció. L'estat d'excepció, com sabeu, és un concepte que no ve estrictament de la política, de la teoria política ni de la politologia, ve de la teologia política, perquè Déu pot fer excepcions sobre les lleis de la natura. Per tant, el concepte de miracle és un concepte clau de la teologia política que, seguint la famosa tesi de la secularització, és un concepte que neix a la teologia política i passa a la teoria política a partir del seu origen a la teoria del miracle, a la teologia natural del segle XVI-XVII, aproximadament. Feia aquesta petita preàmbul per dir que és un miracle que, 2 punts, havent-nos prohibit el propietari d'Instagram i de Facebook fer publicitat d'aquest esdeveniment, ens han prohibit tota promoció possible, vam estar prohibits, o sigui, no ens han permès fer promoció. I els més fidels, confirmeu-me que és de les sales de les esdeveniments que estem més plens. Per tant, existeixi, això compleix els miracles. No estic mentint, quan ens acostàvem cap aquí dèiem, ja veuràs, estarem los amigos de siempre, tal. Per tant, a vegades hi ha miracles, o hi ha miracles, o això de la publicitat que ens fan pagar 10 eurets és una estafa. Jo te deixo pensar que és el segon. Que tu pagues 10 eurets perquè l'algoritme et faci una mica més de difusió i és un roba de dineros. Però bueno, és igual. La qüestió és que sabem que en un tema com el totalitarisme, les noves tecnologies i el mejunge, després van provar de treure la foto d'Elon Musk fent la salutació nazi i de Trump, i és igual, tampoc els van acceptar, suposo que ja estàvem tacats. Però, ens plantejarem deixar més diners amb això de les difusions per xarxa, perquè ja veus, no hem fet i això està bé. Potser és el tema, també, que vosaltres sou pinyateros, també, vull dir, parlem de temes de Gramsci i l'hegemonia, alliberament sexual, tantra quàntic i coses així, i no ve ningú, i fots feixisme i tot aquesta, i mira, tot ple de... Carl Schmitt, que és un tio que va col·laborar a les lleis nazis, a les lleis de raça, de l'Alemanya del 33. I aleshores s'omple la sala. A veure, suposo que és lògic que estem en moments difícils. Jo no vull posar-me tràgic ni pompós, però són moments difícils per Europa, en general. Pel món, però especialment per Europa. I per tant, això vol dir que la gent està amb inquietuds i té preguntes i li agraden les cerveses i li agrada Inusual Project, que és aquesta sala que ens acull, i aleshores ens reunim. Ràpid, 30 segons. Per què som filosofia per a pingüins? Ho dic sempre. Els pingüins aguanten molt bé el fred. La filosofia no és com la poesia de les perles de tu boca. La filosofia és dura, és dureta. És l'algèlid concepte. És bell, però no és una bellesa especial. La bellesa de la metafísica, o la bellesa de la filosofia, o la bellesa de la construcció conceptual del llenguatge no és la mateixa bellesa de la metàfora que flueix i s'alimenta significats que remeten a imatges de significats. És un altre tipus de bellesa, per tant, s'associa a la cremada per fred. El fred pot cremar. Quan condemnen a Galileu, li diu Bellarmino, que és el que resideix al tribunal de la Pile de Galileu, diu Galileo és peligroso, Galileu és perillós, perquè pensa per passió. Raona per passió. Per tant, hi ha una passió del pensament. I m'encanta que estigueu aquí compartint aquesta passió del pensament. Pingüins, per què? Perquè als pingüins ens agrada el fred i els cremem de fred. I després els pingüins, com sabeu, quan hi ha molt fred, s'agrupen, fan grups, fan comunitats petites, com aquesta. Ara fa molt fred en el món, en general, i és maco que
ens reunim en raconets de Barcelona i aquí vull agrair a Ceben i a Inusual Project que ens acull molt bé perquè s'escalfem. Això és el preàmbul que fem sempre, hem explicat per què som filosofia per a pingüins, no tenim res a veure ni amb motos, ni amb monos de motos, ni coses d'aquest, perquè els pingüins són altres coses. I avui, sense més preàmbuls, sabeu de què parlarem. Avui un fort aplaudiment per la nostra rapsoda. Ja està. Ja no sé on està, és que... Rosana ens obre amb una mica d'inspiració poètica, filosòfica. La màquina roda, sense fre ni mesura. No té ulls, no té boca. No té nom ni figura. La màquina decideix. La màquina mana. La màquina escup ordres, mentre els homes callen. Qui mou la màquina? Qui en controla el ritme? Ningú ho sap? Perquè la màquina ho sap tot. La màquina pensa per tu. La màquina et diu qui ets. Els teus dies es mesuren en dades. El teu nom es redueix a codis. Els engranatges giren. Les ordres es processen. I mentre la ciutat dorm, la màquina governa. Qui recorda les mans que la van construir? Qui recorda els ulls que la van encendre? Només queda el soroll constant. La veu metàl·lica de l'ordre. Rosana ens ha llegit un poema, un medley, una barreja de poemes de Joan Brossa i de Gancedo, d'Omar Gancedo, sobre la màquina. La màquina ja, que són poemes pensats en un moment de la màquina com a pròtesi corporal, però ara ja la màquina com a pròtesi cognitiva, no? La màquina entesa com la computació, les intel·ligències artificials, etc., les xarxes socials, la màquina com a pròtesi cognitiva. No vull començar sense dir que la banda sonora que sonava mentre Rosana en parlava és la banda sonora de La Cosa, The Thing, una pel·lícula de John Carpenter, mítica. És banda sonora de Ennio Morricone. I és el monstre, de tots els monstres, Frankenstein, tots tenen una mena d'origen. La Cosa és el monstre que millor encarna el capitalisme. Això és una tesis que no és nostra, és de Mark Fisher, que vam parlar l'últim dia. El capitalisme representa aquesta qüestió de que tot el que toca, és a dir, si fem un llibre sobre com combatre el capitalisme, serà un bestseller i es farà un producte de mercaderia i ja ho veurà com metabolitzat. No? Això és el que fa La Cosa quan tot el que toca ho transforma, o la cosa es transforma en qualsevol cosa que es pot tocar. Em feia gràcia aquesta referència a la qüestió del capitalisme. No estem aquí per parlar del capitalisme, sinó d'un gran anticapitalista com Carl Schmitt, que és el teòric, un dels teòrics més importants de la teoria del dret i de la filosofia política del segle passat. Carl Schmitt, tothom el detesta, com el de sempre, perquè va estar compromès amb el règim nazi, va participar en l'elaboració de les lleis de raça que van implicar l'extermini dels jueus a l'època alemanya, però aquest no és un però adversatiu a l'ús,
la seva obra és admirada pels fervorosos feixistes que queden i que es multipliquen i pels seus crítics absolutament. És a dir, és una obra d'una profunditat. 1932, data de publicació del concepte d'allò polític, el concepte del polític. És aquest llibret. Fixeu-vos que no és un llibret molt llarg, 1932, però tot i no ser un llibret molt llarg, el concepte d'allò polític és d'una densitat conceptual molt gran. Heu d'entendre que tot el que jo us posaré aquí a continuació, per fer una breu exposició de Carl Schmitt, ja sé que vosaltres voleu que parlem de Trump i de Musk, però hem de tenir una mica de paciència, perquè la qüestió és que en els clàssics trobem, en èpoques de màxima desorientació com la que tenim, rebuscant a poc, ja és una expressió molt cara, no podem fer res molt a poc. Però en aquells moments en què podem fer coses a poc, rebuscant en els clàssics, podem trobar alguna petita brúixola o alguna petita orientació en aquests moments de tanta confusió. Jo ara explicaré la simplificació que implica resumir un text tan dens com el de Carl Schmitt en 2 tesis. Les tesis no les trobareu si llegiu el llibre de Schmitt com a tal, però jo crec que les tesis estan com sobrevolant tota la conceptualització de Schmitt de què és allò polític. La primera tesi és que hi ha 2 tesis que les anunciaré i després les explicaré. La primera tesi del concepte de lo polític és que la distinció fonamental de la vida política és amic-enemic. No és bo i dolent, que és el que articula l'ètica, no és bell i lleig, que és el que articula l'estètica, no és verdader o fals, que és la distinció primordial que articula l'epistemologia o la teoria del coneixement. Només hi ha polític quan hi ha amic o enemic. I, evidentment, no es refereix a Tinder o a Facebook, amics de Facebook. El concepte d'amic i enemic, per tant, una mica sí que ve a ser que només tenim una identitat col·lectiva, que som nosaltres. Hi ha una distinció radical entre quan plantegem problemes que corresponen a l'esfera del jo, primera persona del singular, i quan plantegem problemes que corresponen a la primera persona del plural, que és el nosaltres. O sigui, la política és la polis, això és allò que ens fa viure en comú. Són els problemes de lo comú. I només hi ha distinció política quan hi ha una distinció entre, ell diu amic i enemic, i fa en el llibre una distinció molt fina, filològica, entre que amic no és inimicus, és hostis, fa unes distincions, rastreja la història del pensament, sobretot el pensament polític romà, en les obres de Ciceró i altres clàssics. Però per entendre'ns, quan Carl Schmitt parla, i aquesta és la primera de les tesis, quan Carl Schmitt parla de que la vida política està estructurada en enemic, vol dir els meus i els altres. Primera persona del plural. La política és la teoria de les primeres persones del plural, és a dir, dels nosaltres. No la teoria de la psicologia, no hi ha... Es veig a la psicologia de masses, si vols, que aplica principis de com es corresponen, com es comporten els individus, a l'aplicació de la psicologia de les masses o dels grups, la psicologia dels grups. Però en tot cas, el que diu Carl Schmitt molt clarament és que quan parlem d'amic i enemic en el llenguatge quotidià i quan parlem d'amic i enemic en el llenguatge de la primera persona del plural, parlem de conceptes absolutament diferents. El perdó, per posar un exemple de la màxima evangèlica, el perdó només té sentit amb un enemic particular. Jo puc perdonar un enemic particular, i això és el que refereix la màxima evangèlica d'estima els teus enemics. Però els enemics col·lectius, els enemics de nosaltres, que configuren les comunitats meus-altres, les que són els meus, les que són els altres, no té cap sentit aplicar-li la lògica evangèlica. La primera tesi és aquesta. És una tesi que està molt basada en l'interès nostàlgic de Carl Schmitt de mantenir una tesi o cert arrapament a una tesi clàssica grega sobre el ser. Penseu que tots els moviments feixistes són nostàlgics de lo grec. No sigueu nostàlgics de lo grec. El Partenó estava fet en coloraines.
I els grecs tenien esclaus i eren el més masclista que... O sigui, jo no dic que no admirem els grecs i tal, però hi ha alguna cosa de l'admiració per intentar tornar a uns orígens prístins que mai han estat com ens van explicar. Això és una guardiolada, no és jesuït, això és una cosa meva. Però Smith, com Heidegger, que és l'altre gran amic, volien tornar a l'antiga Grècia i al seu esplendor i aleshores et surten les SS. Les SS són un intent kitsch de tornar a ser grecs. Muntar-se d'oli, fer molt d'exercici físic, l'Emil Riefenstahl i els vídeos. Vale. Està molt bé la gimnàstica i l'oli per muntar-se, però no cal... Schmidt està molt arrapat en una tesi grega sobre el ser. No patiu perquè l'explicaré de manera molt senzilla, o la més senzilla que es pot. La tesi grega sobre l'ésser és que ésser és límit. Ésser és límit. No em posaré ara a explicar el concepte grec del límit peres i la seva relació amb l'il·limitat, que és la pera. Què és límit? Límit és nen, casa, gos, pedra, home i núvol. L'ésser és això. L'ésser és núvol, nen, casa, és a dir, ésser és ens, cosa, límit. Aquesta és una tesi grega. Ell intenta arrapar-se a una tesis grega o clàssica sobre l'ésser i, per tant, amic, enemic. Jo he de tenir molt clar qui són els meus i qui no són els meus. I aquí, la distinció amic-enemic sempre ha de ser límit. És a dir, la pèrfida albió... Aquest és l'exemple paradigmàtic que ell posa. La pèrfida albió anglosaxona contra la pell de brau d'Espanya. Els espanyols i els anglesos. I és l'exemple més clàssic d'odi, per dir-ho d'alguna manera, sí, ara parlarem també molt d'odi entre... Però la premissa és que està molt clar qui són els anglosaxons i la pèrfida albiol i qui són els espanyols de la pell de brau. L'imperi espanyol i l'imperi anglosaxó, com a motors moderns d'imperis transoceànics. Però és igual, l'important és que estigui... L'important és fugir de la pasta indistinta, la massa informe que, com la cosa liberal, tot allò que toca converteix en mercaderia. Ha d'haver-hi nosaltres i ha d'haver-hi els altres. Res defineix tant la identitat com tenir un bon enemic. Si vosaltres no teniu enemics, és que no teniu una identitat forta. Per tant, a l'hora de plantejar la pròpia identitat, penseu que si... Una altra qüestió, que seria una bona pregunta, és si hem de tenir una identitat forta. Jo això no entro. Però la qüestió és que si hem de tenir una identitat, i penseu una miqueta, segons Schmitt, us defineixen molt més els vostres enemics que els vostres amics. Els vostres amics us defineixen menys que els vostres enemics, perquè els vostres amics es defineixen a partir de qui són els vostres enemics. Només pots estimar molt intensament algú al preu de que els altres no els estimis tant. Ara direu, els cures són una excepció, això. No sabem a què estimar els cures. Estimar una idea. Sí? No se sap. Una idea abstracta, no ho sé. Però si estimes molt algú, la conseqüència... I per això passen els conflictes de los amigos. Oh, es que ya no le vemos porque se ha sacado novia. Clar, és natural. Si la gent té valors ètics, no castiguen molt algú que desapareix perquè s'ha tret nòvia, però són coses cures. Sabran xorrades, però en el fons aquestes categories polítiques s'entenen en aquestes tecles. Tocant aquestes tecles és com s'entenen aquestes categories fonamentals de la metafísica, perquè en el fons són de la política, però són de la metafísica. Per això les he remès a una tesis sobre l'ésser. Ésser és límit. La intensitat de la relació té a veure amb que hi ha un altre que la defineix i la intensifica com allò a evitar. Si estimeu però no estimeu molt, aleshores pot estimar 4. Sí? Però a mesura que la intensitat es multiplica, es tanca el cercle. Això és una llei que Schmitt aplica a les comunitats amb tots els perills que sabem. Sí? Les comunitats també es defineixen per allò que no són elles mateixes.
I aleshores apareixen com s'omplen les categories amic-enemic. Islam, cristianisme, mobilitza tota la història de l'edat mitjana a Europa, imperi anglosaxó, imperi espanyol, blancs i negres, races, asiàtics i europeus, Danone i Yoplait, Coca-Cola, Pepsi, Barça, Madrid, Espanyol, Barça, Barça Atlètic de Madrid, Estats Units i l'antiga Unió Soviètica, Pèrsia i la LD. No estic banalitzant tant com sembla, perquè moltes d'aquestes exemples xores que he posat, i diria, no són de lo polític, perquè, per exemple, la tesi de Smith, i ara vaig encarant la segona de les tesis, la primera tesi jo crec que ha quedat clara, és que només hi ha política quan hi ha els nostres i els altres. Això és la tesi de Smith. I el que no és els nostres i els altres és liberalisme i és globalisme, perquè ara ve l'altra qüestió, no? Algunes de les que he posat, de tipus Pepsi, Coca-Cola, o no sé què sé, Danone, Mercadona, Hacendado, i el que sea, ¿vale? Aquestes defineixen, dissolen la categoria d'amic i enemic en competidors. Sí? Però els competidors sempre són individuals. Aquí està la premissa liberal. El liberalisme és una tesi de que els àtoms de la societat són individus. Es poden agrupar, però s'agruparan perquè ho han decidit amb contractes. Sí? No són agrupacions, diríem, naturals. De fet. Ara ja us dic una cosa, ara us vaig a dir quan s'ha produït l'assassinat amb el canelobre a la cuina, al Cluedo, ara us diré la fi, no hi ha comunitats naturals. Això és la tesi que jo plantejaré aquí. Però bueno, és igual. No és una qüestió en la que jo vulgui entrar molt ara. A la tesi d'amic i enemic es contraposa, aquesta és la idea, la tesi liberal per la qual, i aquesta tesi ha entrat en una crisi brutal ara, i això explica moltes de les coses que ens estan passant, la tesi clàssica de que si comerciem no ens matarem. És a dir, el liberalisme com un agent de pacificació dels conflictes en el món. Els pobles que s'intercanvien mercaderies, això ho trobem a Locke, ho trobem a tot l'origen de totes les teories més o menys liberals i lliurecanvistes. La tesi és que el mercat és un agent de certa pacificació de les violències entre les comunitats. Els pobles que comercien no es maten entre ells. Això ha entrat en crisi per dos fets històrics molt importants. El primer és la guerra d'Ucraïna i el segon és que Trump és un fenomen que no tenim categories per explicar. Perquè, no és veritat, no ho dic molt seriós, perquè és un proteccionista que té un imperi sobre el món, però és un imperi que renuncia a fer la seva hegemonia sobre el món i es replega sobre si mateix per castigar els altres. Això és molt estant. Per tant, és una mena de barreja estranya, un món inestable entre lliurecanvisme i proteccionisme. És proteccionista, perquè està posant en ser, però té un imperi global i el vol continuar mantenint l'hegemonia. No? Per tant, Schmitt anomena neutralització de les comunitats, és a dir, neutralització dels blocs amics-enemics a l'expansió global del liberalisme per tot el món, és a dir, a l'absorció de la política per part de l'economia. Sí? Podríem dir, perquè les tesis entre competidors comercials, que no es maten, sinó que baixes el preu, jo te'l foto una mica més barat, o treus una última versió .0, jo te treu... Però això és competir, és sa, després anem a casa i tenim a la sopa i aixem un polvet. Vale. No hi ha una conseqüència molt tràgica. Podem continuar vivint, sí, és molt dur, ens hem de posar de coca per aguantar les jornades laborals eternes i ens destrossem la vida, com el logo de Wall Street i aquestes coses. Però no arriba la sang al riu, podríem dir, no? Som cada més productius. Aquesta és la lògica que ha seguit Europa des de Bretton Woods, és a dir, des de després de la Segona Guerra Mundial, una lògica expansionista. Era una mica hipòcrita, perquè, insisteixo, hi ha imperis, hi ha l'imperi nord-americà, que es va quedar sol després de la caiguda del mur de Berlín, hi ha un imperi, però hi ha una certa concepció de joc net de que els pobles que comercien no es maten entre si, per tant, si comerciem, això implica la globalització, l'expansió de la tecnologia, que ara deixaré el meu amic David, amb el que ens barallarem, com sempre, està per aquí, no el veig ara, està allà, que ell ens expliqui les bondats de la tecnologia en aquest context. Allò no us ho explicarà ell.
Ara no he dit encara la segona tesi, però la primera tesi de Schmitt és una tesi que té la seva arrel en una comprensió clàssica i nostàlgica de l'ésser en un moment en què ja aquesta tesi clàssica de l'ésser ja no pot ser sostinguda perquè ja no són grecs sinó que són moderns, i la tesi moderna sobre l'ésser no és ésser és límit. Nen, casa, gos, no. La tesi moderna sobre l'ésser és que l'ésser és un indeterminat, continu i limitat. Fixeu-vos que la virtut de vincular una tesi sobre l'ésser és que això val tant pels conceptes de les ciències naturals com pels conceptes de la política. Sí? Des de Galileu, el llenguatge que escriu la naturalesa és les matemàtiques. I aleshores el concepte és conceptes com força, energia, etc. És a dir, l'ésser, allò que és el continu il·limitat. I els talls sobre aquest continu il·limitat poden ser més o menys arbitraris. No hi ha ja home i dona. Això són talls que fem nosaltres. Hi haurà altres coses. Entremig hi ha un continu il·limitat. Sí? No hi ha, el que defineix l'ésser no és el límit, és un continu il·limitat. Les possibilitats tecnològiques de fer talls en aquest continu il·limitat, doncs depèn d'això, de la tecnologia. Sí? Però el punt de partida del pensament, si partim d'una tesis que entén l'ésser com a límit o si partim d'una tesis que entén l'ésser com el continu il·limitat, són punts de vista enormement diferents. I Schmitt està en aquesta posició estranya perquè té nostàlgia d'una tesis per la qual ésser és límit i viu en un món on ésser és continu il·limitat. Des de les ciències naturals a la teoria política. Ara bé, enllaço això amb la segona tesi de Schmitt i donaré pas al nostre amic clon de Walter Benjamin, que ens explicarà les bondats de la tecnologia a l'època de la tardoputrefacto modernitat en el seu estadi més putrefacte. La segona tesi de Carl Schmitt és que sobirà és qui decideix en estat d'excepció. M'agradaria sortir d'aquí almenys que quedés clar el vincle entre la primera tesi i la segona. És la teoria del sobirà és la teoria que s'ha anomenat decisionisme polític. Si ésser no és límit i ésser és continu i limitat, podem tallar per no ens dona la gana. És que no ho sabem perquè consumim categories que el mercat ens dona. Consumim el relat que el millor és tenir una família i fills rossos i coses així. I anar a la barbacoa al cap de setmana. Però ja puc tallar per aquí, però puc tallar per l'altre lloc. Mentre això funciona, tots vivim més o menys drogats. Però no hi ha una transició, això Schmitt ho diu molt clar, i molts teòrics d'esquerra s'obliden d'aquest fet. No hi ha una transició entre estat normal i estat d'excepció. Entre l'estat d'excepció i l'estat normal hi ha l'estat límit, que és molt maco veure que l'estat límit es diu estat límit. Quan el desenvolupament natural de l'estat normal desemboca per la tendència antròpica al caos de totes les comunitats, quan desemboca en el desordre, s'arriba a un estat límit. I el sobirà és qui decideix, qui funda l'estat d'excepció quan l'estat normal s'aboca a l'estat límit. Per tant, tenim tres estats. L'estat normal, tots els zombis omplim els mercadones, fins i tot per lligar la pinya, aquest és l'estat normal d'explotació de recursos, del món, té a veure amb la qüestió de les excedents, hi ha molts excedents a l'estat normal, la gent no sap què fotre, competim entre nosaltres, tot això. Estat normal. Hi ha una desfiguració antròpica de l'estat normal que deriva en estat límit. L'estat límit, fixeu-vos que és maco això, perquè ara l'estat límit ja és quan ja l'estat normal ja no aguanta. L'ésser només es manifesta a la seva retirada. Sabem qui som, sabem de totes les coses sobre les que estem surant sense reflexionar quan les coses venen mal dades. Espera't que les coses vinguin mal dades per saber la qualitat moral de Pepet. Fins que en Pepet no estigui en una situació límit, no sabràs mai qui és. Perquè mentre tot va bé, les lleis funcionen, tenim constitucions i tenim sistemes que ens protegeixen. És quan això cau que i aleshores apareix el líder fort, el sobirà, que diu jo munto un estat d'excepció.
insisteixo molt la tesi de molta esquerra que no ha entès bé això. O sigui, no hi ha transició entre estat normal i estat d'excepció. Els feixismes no venen per senyors que els hi dona la gana. Això em fa regalar-vos una pregunta i ja retirar-me. Però que us he dit que jo només estic aquí per regalar-vos preguntes. Jo quan era estudiant de filosofia llegia massa Heidegger i vaig deixar de llegir-ho a temps per no tornar-me boig. Heidegger té una frase que si te la mires a primera així és maca, però després és un desastre. Heidegger diu, els filòsofs es saluden amb preguntes. La forma de salutació dels filòsofs no és bon dia, com estàs? Si la forma de salutació del filòsof és ¿por qué el ser y no más bien la nada? I un dia em presentava a esmorzar a casa i jo li vaig dir a la mà, en comptes de dir bon dia mama, com estàs? Li vaig dir ¿por qué el ser y no más bien la nada? Em va tirar la tornada per allà. Tinc els fills que es posin a estudiar filosofia. Però bueno, fent un petit homenatge a això, sí que vull regalar-vos alguna bona pregunta que a mi també em deixa una mica perplex, no? Però bueno, la pregunta us la regalaré més tard. No us vull aquí regalar la pregunta com a tal. El vincle entre la primera tesis, que és la nostàlgia de que ja no podem ser grecs, és a dir, la nostàlgia de que seguim vivint un món en què tenim nostàlgia de que ésser sigui límit, i el tema, o la qüestió, per la qual és sobirà qui decideix en estat d'excepció, es vinculen en dues en el pensament de la defensa que fa Schmitt de l'autoritarisme com a forma forta de poder polític, com a forma de legitimació de poder. Heu de pensar en aquest vincle conceptual. El vincle conceptual és que si l'ésser és continu i limitat, si l'ésser realment és el continu i limitat, el límit és només el punt en el qual es mostra que el qui posa ordre és el sobirà com a tal. La pregunta que sí que us regalo una mica és com és que si no estem en una situació límit tot el món està girant cap a líders forts autoritaris. Algú deia, és que mai ens donen les respostes, sempre es preguntes, però és que potser no ens hem enterat per les inèrcies de que estem en una situació límit. I surten abans de la situació límit els líders forts. S'estan anticipant. O sigui, la tesi que jo us deixo, perquè diuen, és que mai dona respostes. Bé, ja no dona resposta, jo no sé qui la pregunta. La pregunta és aquesta, la pregunta és quina relació hi ha pel fet que hi hagi una d'això i no tinguem la consciència que estiguem davant d'una situació límit. Però vull deixar caure aquí la qüestió d'una possible anticipació d'una situació límit quan la situació normativa i la que vivim nosaltres és una situació de normalitat. És molt estrany que apareguin estats d'excepció, diguem, líders excepcionals, líders forts, que tenen el seu sentit, perquè la gent critica Trump de manera molt tonta. Nosaltres portem dècades i dècades i dècades de normes líquides. D'anar al metge i que el metge et digui, no sé què, preguis això, no li foto cas, i si cal li foto una hòstia al metge. De l'escola dir, home, és que li ha quedat 3, però no ha de repetir, pobret, perquè ha estudiat i ha posat ganes i té bona actitud, perquè passem de curs. Portem dècades en què les nostres normes ja són com un barrizal, són líquides, Bauman i tota la tonteria aquesta. Portem moltes dècades que les normes ja no se les treu ningú i aleshores, quan portem moltes dècades de normes que no se les traga ningú, apareix la hipocresia, apareix la decadència i ve el xèrif. Si voleu entendre la situació s'han de veure amb els westerns, jo ho sento, però hi ha tesis doctorals sobre el western i la teoria política nord-americana. I els canals fatxes, la Conferència Episcopal i l'altre que és pitjor, el de Toro, foten westerns a cada migdia. No són tontos, perquè saben que la lògica política del western és una lògica que no diré que s'apliqui. El que no quadra és que els líders forts surtin si la situació és de normalitat. Ergo, la resposta és que no estem en una situació de normalitat i com a zombis no ens hem donat compte.
perquè els mecanismes inercials de la situació de normalitat eviten que la situació límit es vegi com a situació límit. De totes maneres, nosaltres tenim el nostre clon de Walter Benjamin, un fort aplaudiment per David González, que ens parlarà de les bondats de la tecnologia en aquest tema. Bueno, com sempre, el Joan m'ha fet la de sempre, que és dir-me que em preguntaria una cosa o que parlaria una cosa i després parlar de la contrària. No us parlaré de la bondat de la tecnologia, en cap cas, no és aquesta la meva intenció avui, sinó que justament estem parlant de Carl Smith i d'aquesta qüestió de qui és el sobirà, no? I qui és el sobirà, definit en els seus termes, és aquell que determina quan hi ha un estat d'excepció. La tesi que jo avui us vull presentar és que el sobirà, i justament Elon Musk, tant Elon Musk com Donald Trump representen aquest canvi en la concepció del que seria el sobirà des de l'època de Carl Smith a la nostra, pot ser explicada molt millor, més que en termes del capitalisme, en termes de feudalisme. És a dir, la tesi que jo avui us vull presentar és que justament l'ascens de figures com Elon Musk o Donald Trump al poder de sobirà, determinar l'estat d'excepció, no és una nova forma de capitalisme, sinó més bé una forma de feudalisme refinat a partir de la tecnologia. Aquesta tesi no és meva, és d'un autor que potser us sona i que no ve del camp directament de la filosofia, sinó del camp de l'economia, que és Yanis Varoufakis. No sé si recordeu, en la crisi de 2008, Syriza, Grècia, etc. Yanis Varoufakis té un llibre que porta com a títol Tecnofeudalismo, el sigiloso sucesor del capitalismo. En anglès es titula Tecnofeudalism, What Kills Capitalism, no? Que mato al capitalismo, però el títol en castellà i la traducció em sembla millor, perquè justament la tesi que ell defensa en aquest llibre és que ja ha passat aquesta successió d'un sistema econòmic a un altre, però que ha estat tan sigil·losa que nosaltres continuem, diguéssim, parlant de coses com l'hipercapitalisme o el capitalisme de plataformes. I per què diu Varoufakis que no vivim ja en el capitalisme, sinó que vivim en un estat tecnofeudal? Doncs perquè hi ha hagut una transformació essencial del que definia el capitalisme. Bàsicament, hem assistit a la victòria de les rendes per sobre del benefici. El que havia matat el sistema feudal havia sigut la victòria del benefici sobre les rendes. I en aquesta etapa digital, un cop més en la història, per dir-ho d'una manera senzilla, són les rendes les que han triomfat un cop més sobre el benefici. I per tant, quan parlem de figures com Donald Trump o com Elon Musk, per analitzar-les bé, és millor utilitzar termes com senyor, vasall i siervo que no pas termes com polític, sobirà, etc. El capitalisme s'ha basat sempre, diguéssim, en aquesta victòria, no, del benefici i el mercat. Aquests, cada cop més, estan sent substituïts per la renda digital. El que ha vingut després del capitalisme no ha sigut allò que Marx ens anunciava, no? Que era, diguéssim, la socialització, vull dir, el comunisme, etc., sinó que justament el sistema que l'ha substituït és un tecnofeudalisme que el que ha fet és augmentar l'explotació. No només no disminuir-la, sinó augmentar-la. En aquest postcapitalisme ja no podem parlar plenament de proletariat, sinó que, tal com intentaré demostrar, el concepte de siervo, de ser, és molt millor per referir-nos a això. Yanis Varoufakis parla de que hi ha una nova èlit dominant a la que ell, en castellà, anomena los nubelistes, no? Jo m'he fet una traducció lliure aquí com nubolistes, no? Que serien els que dominen el núvol, l'internet. Aquesta és la nova èlit mundial. I si entenem com aconsegueixen el seu benefici, entendrem per què el capitalisme ja no és la millor manera d'entendre el nostre món contemporani, ni d'entendre per què aquests són els nous sobirans digitals.
feudalisme bàsic, no? De on obté el benefici el senyor? De les rendes que paguen els camperols que treballen les seves terres. És a dir, ell viu de les rendes sobre la terra. En aquest sentit, el capitalisme té una diferència subtil entre el que seria un benefici i una renda, perquè podríem dir que encara existeixen rendes del capitalisme, no? Per exemple, diguéssim, la renda financera, la renda sobre el sòl, la renda del monopoli, no? Que és la renda que, diguéssim, aconsegueixen les empreses que aconsegueixen dominar tot un mercat, o la renda de marca, no? Que fa que els consumidors estiguin disposats a pagar un preu superior per aconseguir un estatus i no pel objecte en si. Quina és la diferència entre el benefici i la renda? Doncs que la renda no és susceptible de competència. El benefici sí, perquè el benefici, diguéssim, depèn de les idees, de les mercaderies. I tot això va canviar en un moment molt determinat. És a dir, el capitalisme no es va acabar perquè la classe proletària es cansés de l'explotació, sinó perquè va aparèixer aquesta nova manera de capitalitzar, que és capitalitzar el núvol. No capitalitzar la terra, sinó capitalitzar internet. El primer gran exemple de feu, i dic el concepte de feu per parlar de feudalisme, no? Al que nosaltres vam poder assistir, és Apple. iPhone, o en aquest cas, no em surt el nom, la del fundador d'Apple, Steve Jobs, és l'exemple perfecte de passar d'una renda de marca a una renda del núvol, que seria com una mena de novetat en el que el capitalisme preveia. Per què? iPhone, primer, diguéssim, o Apple, es construeix com a marca i la brillant idea de Steve Jobs és donar gratuïtament el seu sistema per tal que els desenvolupadors fabriquin aplicacions. Això, què és el que fa? Que si tu vols vendre una aplicació per iPhone, has d'estar a l'Apple Store. I què és el que et cobra Apple per això? La renda de sol, és a dir, el 30% dels beneficis que tu obtinguis. Aquest és el primer model, no? I a Apple li va funcionar. És a dir, Apple per què va guanyar els seus competidors? Perquè de sobte va tenir moltíssims treballadors no assalariats per Apple, que eren programadors que volien vendre les seves aplicacions, treballant per a ells, treballant per generar contingut en el seu Apple Store. El segon gran feu és el que va fer, que no sé si us en recordeu, però diguéssim, en l'època pre-Android, no? Perquè diguéssim, iPhone sempre ha tingut aquesta cosa amb l'iOS, però en l'època pre-Android, Nokia tenia el seu propi sistema operatiu. BlackBerry tenia el seu propi sistema operatiu. Sony tenia el seu propi sistema operatiu. Aquí no va ser Apple, sinó Google, que va canviar el model. Va dir, jo no crearé una mercaderia, crearé un sistema que pugui aplicar-se a tots els mòbils. I per què va triomfar Android? Per què era millor fer el sistema operatiu de BlackBerry? En cap cas. Perquè tenia moltes més aplicacions al Google Play. Perquè va replicar l'estratègia d'Apple. Va fer que molts programadors treballessin per ells per poder, diguéssim, després vendre les seves aplicacions. I, diguéssim, això està absolutament estipulat. Si tu vols tenir una aplicació, has de pagar aquestes grans companyies. Veiem, d'on es genera el benefici aquí? D'una mercaderia? No exactament, sinó del dret de sol, és a dir, del fet de jo et deixo comerciar en el meu feu, perquè a més aquest feu, i torno a repetir, no depèn d'un control democràtic. Les normes les determina aquesta nova èlit dels nuvolistes. De fet, el sector capitalista no s'ha enterat encara de la moguda perquè és el que continua produint, però ara en una situació de vassallatge sobre aquests nous nuvolistes. És a dir, els capitalistes treballen per aquests nous senyors que són els que controlen realment els feus digitats. Crec que el punt s'entén, no? És a dir, no es tracta de beneficis, es tracta de rendes. I això fa que el sistema sigui completament diferent, que s'assembli més al que era el feudalisme que no pas al lliure mercat del capitalisme. I per què que és el lliure mercat?
Doncs perquè Amazon o Twitter o l'empresa que sigui determina a través d'un algoritme com es posa en contacte, diguéssim, el venedor amb el comprador. De fet, tenen tant poder que per expulsar un vassall només fa falta fer-lo fora de la seva plataforma. I clar, algú podria dir, bueno, però aquesta gent que vol entrar en la plataforma i accepta unes condicions, no? I tota aquesta qüestió. Però siguem una mica realistes. Fins a quin punt aquest acord és voluntari? Fins a quin punt el que no està en les xarxes socials existeix? Fins a quin punt el comerç petit pot sobreviure si no ven a través d'Amazon? El que han fet és crear un feu, que a més, ho estic parlant tota l'estona com d'Amazon o de Twitter, però penseu també en Uber, etc., milions de treballadors no assalariats directament que depenen d'un algoritme que, a més, presenta gairebé, diguéssim, aquesta qüestió de la generació del benefici com una mena de joc, no? Hi ha una gamificació perquè fins i tot la persona no sigui conscient d'aquesta qüestió. I com van guanyar? Com van guanyar? És a dir, com aquesta èlit li va treure el poder a les èlits tradicionals. Primer de tot, la crisi del 2008, no? La crisi del 2008 fa que el G7 apliqui un socialisme amb els bancs, no? Les pèrdides dels bancs les hem de pagar entre tots, hem de distribuir aquestes pèrdides, perquè si no la gent perdrà els seus estalvis i austeritat cap a la població, ¿no? Socialismo hacia los bancos, austeridad para el pueblo. Aquí, diguéssim que les empreses tecnològiques van començar a reinvertir aquest diner que va sortir d'aquesta crisi, no? Demanant finançament als bancs, i el que va ser, diguéssim, això en Varoufakis no ho diu d'aquesta manera, però per mi el cop d'estat a política tradicional és el moment de la pandèmia. Per què? Perquè en la pandèmia les plataformes es tornen indispensables. En el moment de la pandèmia tothom ha de comprar per Amazon. En el moment de la pandèmia tothom ha de participar d'aquesta mena de feus. La pandèmia per mi és el moment d'aquest cop d'estat. Com us deia, algú em podria, diguéssim, criticar i dir David, sí, hi ha molta competència entre TikTok i Instagram, no? No és això, diguéssim, capitalisme, no inverteixen aquestes empreses en tecnologia justament per millorar el producte, etc. Però tornem al principi del que volia exposar. Per què és perquè estan competint? Realment per oferir-nos un producte? És a dir, en el sentit de penseu que molts d'aquests serveis són gratuïts. No es tracta de vendre'ns el producte o molt assequibles. És a dir, jo què sé, ChatGPT té un preu que és de 20 euros o em sembla així al mes, net. Totes les plataformes tenen uns preus que serien realment assequibles, perquè no estan competint d'aquesta manera en un sentit tradicional de la competència, sinó que és la rivalitat entre els feus. El que volen és captar ciervos, perquè nosaltres, sense adonar-nos, no som ni tan sols els vassalls que han de pagar el diezmo, sinó els serfs que treballem gratis per a aquestes plataformes. No? I a més no de manera voluntària, perquè evidentment és molt bonic el discurs de jo en puc desconnectar absolutament, però jo, per exemple, treballo en un institut, crec que ho dic cada cop que dic aquí, però treballo en un institut i, per exemple, el meu compte de l'institut és de Google. Jo no puc renunciar, o sigui, no és una decisió lliure, voluntària, la de sortir d'aquesta manera. Com deia, aquestes empreses inverteixen en tecnologia, però no produeixen cap bé o servei, sinó que el que intenta captar és la nostra atenció, no? Alexa, etc. no està allà per posar-te publicitat tota l'estona, sinó està allà perquè tu entris dintre del feu. I un cop dintre del feu, llavors és el senyor digital el que marca les normes, no? Els globalistes es tornen ultra rics sense vendre'ns cap mercaderia, vendiéndonos el derecho a utilizar su suelo, no? És a dir, penseu, no? El model d'Amazon és el mateix model però aplicat als béns físics. Si tu vols vendre, has de vendre a través de la meva plataforma i en el moment en el que vagis en contra de les meves normes, jo t'expulso de la plataforma. I no cal el feixisme amb la CSS entrant a casa teva. És tan fàcil com eliminar el link. Tenen aquest gran poder que pot fer que tota petita empresa
faci fallida. No és competència, com deia, sinó rivalitat entre feus. Quan triem una plataforma o una altra, no és perquè ofereixin alguna cosa més barata, ni per la seva qualitat, sinó que estem totalment, diguéssim, en aquesta recerca de la nova experiència. Què és el que busquen les empreses? Ens busquen a nosaltres? Sí, perquè així poden cobrar renda dels vassalls, que són els que treballen per ells, que són els que li proporcionen el contingut. I el més trist de tot és que, diguéssim, tindríem aquests senyors digitals, que són els que administren el feu, tindríem el que podríem anomenar els proletaris del núvol, que serien aquells treballadors tradicionals d'empreses vassalles que a més precaritzen el seu treball per poder vendre al núvol, perquè han de pagar aquest dret de poder vendre allà, i per tant la seva plusvalia, o la seva plusvàlua, la seva plusvàlua es transforma en la renda. I la renda, com he dit abans, no està sotmesa a competència. D'alguna manera ens hem tornat tots, sense adonar-nos, en els serfs del núvol. Per què? Doncs perquè treballem gratis i a diferència del capitalista que només podia explotar els proletaris, aquesta explotació és universal perquè nosaltres anem a explotar-nos a la feina per part del capitalista i quan sortim de la feina ens dediquem a fer publicacions, a entrar en plataformes, etc., per continuar treballant per al dueño del feudo. I fins aquí era el que vull que expliqui. Es un comunista. Sí. Comunistas. Pero ¿y lo que vosotros dais? ¿Y lo que vosotros dais? ¿Y lo que vosotros gozáis? Nosotros no nos hubiéramos encontrado aquí. No nos hubiéramos encontrado aquí sin ese puñetero Instagram que nos ha prohibido esta vez. No, jo no vaig a... perquè ara... A veure, no contrastaré amb el meu company perquè és molt comunista i perquè només cal veure'l per saber què és la recreació de Walter Benjamin y por como buen clon de Donald Trump, mis argumentos tienen que ser ad hominem absolutamente. Desintoxiguem això amb una mica literat. Dictadura estimada, no et desfacis, ni et deixis desfer pels demòcrates tous. Conserva't com eres, roselant els ossos i el fetge i el cor de qui et vulgui matar. No vulguis saber res de clemència. No obris la mà ni l'ànima als pobres. No et calen elogis, ni plàtans i olives. Et basta el poder i la por i el botxí. Dictadura segura. Dictadura neta. Estàs ben lligada, ben closa, ben recta. Ningú t'escapoleix els barrots ni les claus. Avança de front, severa i constant. Si algun dia la terra tremola, si algú et qüestiona el poder i l'ordre, treu les urpes, mostra els digues i torna a tancar les gàbies
fins llibres. Poema de Pere Quart, no de les Finosates. Vull dir, és una forma de Pere Quart, elogi de la dictadura. Sí, ens hem de fer moltes preguntes. L'amic ens diu que no som llibres ja, que som tots serfs. Tenim una esmena de pantomimes. Hi ha un tema que no he tractat aquí, però que no, només el deixaré de passada, que és com l'amic David ho ha centrat més en el tema del comerç, no? de les plataformes de comerç i de tal, però el tema és la política, és a dir, com els bots i les famoses bombolles, les web bubbles, no? Segons la tesi de Parisse, poden fer que els algoritmes creïn mons tancats dins de la mateixa, que condicionen una mica de manera que tu veus opinions que són com tu. Aquests viatges han existit sempre, han existit sempre. Si els teus fills van a un col·le per sobre de la Diagonal, no veuran altres nens, veuran els nens que són com ells. I si van al Gràcia, veuran els altres tipus de nens, i si van al Raval, veuran els altres. Però ara les polles, no?, estan a la xarxa també i condicionen el vot de la gent. La gent vota. I hi ha un tema que no hem tocat i que sí que m'agradaria deixar de caiguda, abans de que el David i jo ens fotem d'hòsties conceptuals, perquè la nit sempre l'acabeu en combat, com sabeu. Jo sempre me quedo les opcions més xugues, però ja toca perquè vinc més barba i tot això. El tema que és, jo crec que s'ha de fer una reflexió sobre el tema de gènere, també. Nosaltres venim d'una civilització que és Déu, Pare, Fill i Esperit Sant. Ara no entraré qüestions de teologia preniceana, o sigui, anterior al concili de Nicea. Però sembla ser que en el moment de la redacció del quart evangeli, Joan, al principi era el verb, el verb és el logos, és el discurs. Va haver-hi una certa disputa entre els sectors més oficialistes de les protoesglésies més primitives i l'agnosi, elements gnòstics, que funcionàvem amb una trilogia que era Pare, Sofia, que és una figura femenina, i Esperit Sant. Què vull dir amb això? Que no està de més també recordar el tema de les figures de mascles forts. La demanda del patriarcat arrelat a lo més profund. Aquí les nostres amigues i amics psicoanalistes segurament ens farien. És la figura del pare, no? O sigui, s'ha parlat molt de que nosaltres venim també d'una crisi de la figura paterna. La crisi, n'hi ha noiatades. O sigui, fins i tot s'ha proposat anar al dia del pare. El dia del pare ja no mola, perquè els pares són tots així. I no està de més aquest replegament enforçat, virulent, en líders patriarcals forts. Trump és un tio que serà un fill de puta, és un putero, ell és un putero, però té determinació, té límit, és el que veiem. És un tio que, fins i tot encara que estigui equivocat, li agraeixes que estigui equivocat, però no t'ha fet una cosa plàstica, rara, que no s'entén. Té determinació, té estímul, que diuen els alemanys. Està determinat. I el pare és el límit. I ara aquí no entraré coses lacanianes, però és el fal·lus, és la determinació, és lo visible, és paz. És el líder patriarcal fort. Hi ha un cert replegament en formes reactives del feminisme, que és una cosa que necessiteu. No és que sigui verdadero, és que és necessari el feminisme, però hi ha el replegament. No hem pensat aquesta dimensió de replegament de la figura patriarcal i del forat que ha deixat i com l'omplim. Són elements que volia incloure el debat abans de que comenci l'enfrontament inevitable.